La Mesa de Catalunya ha volgut dedicar a l'acte d'avui a les dones que van patir repressió a Via Laietana 43 i que després moltes d'elles van passar per la presó de Dones de la Trinitat. M'agradaria molt que vinguessin cap aquí, cap al micròfon, la Paqui, la Genoveva, l'Antoni i la Pilar. A veure, volem fer un homenatge a aquestes dones tan maques, no s'amagueu, tan valentes, tan valuoses per a totes nosaltres, dones lluitadores, compromeses, dones que ens han portat fins aquí i que no han deixat de lluitar perquè tenen cor de guerreres. I ara li farem un petit regalet en nom de totes i tots de la Mesa de Catalunya en reconeixement a la seva valuosa tasca. Això per l'Antònia i això per la Pilar. Vinga. Us ho mereixeu molt i molt. I per molts anys que ens trobem, no demanant veritat, justícia i reparació, perquè això ja li haguéssim aconseguit, sinó lluitant plegades per totes les causes que encara queden per vèncer. Amb totes elles segur que guanyarem. Moltes gràcies a totes.